No, todavía no. Pues bueno, pues se tiene que sacar todo. Déjeme con la confianza. Si lo sacas, te la cocina de la marcha del grano, haz eso. Encara està molt llarg. Bueno, perdoneu, he comentat una cosa. Fa 2 mesos i mig, una mica més, li vaig demanar a ma mare que em llegís un text que era molt antic, bueno, té 51 anys. Ella ho va reconèixer i el motiu era aquest. És un regal que hem fet el Rafa, jo, la Bea i els petits, que hem col·laborat. I bueno, fa 3 mesos que va començar, és per vosaltres. És un vídeo, dura uns minuts i bueno, intenta ser... És difícil resumir 50 anys d'imatge, però bueno, és un intent de fer rècords per vosaltres, perquè és el que és. Bueno, senyors, Jo no sigui res, eh? comencem. Surro que surt! Oh, no, ja va la carrera. Surten bé, ja ho veuràs. Ahí va. Aquí surt tothom, eh? Estas cosas me encantan.
aquests anys i com heu arribat al vostre 50è aniversari. Us vull donar les gràcies per tot el que heu fet per mi durant aquests anys i les coses que he après de vosaltres, valors com el respecte o la humilitat. Dir-vos que us estimo i moltes felicitats. Ahora sí, ves cómo celebramos. No,